L'associació Llibre Solidari ja té presència a Terrassa. Aquesta iniciativa, que va néixer en un petit magatzem de Barcelona de la mà de Joan Begú, ha obert fa poc una parada al Mercat de la Independència. Gràcies a les donacions de la gent hi venen sobretot llibres, però també música i pel·lícules de segona mà a preus d'un, dos i tres euros. La recaptació es destina a ajudar a les persones més vulnerables, comprant aliments frescos com a complement de l'ajuda que reben a través de Càritas o el Banc d'Aliments i finançant el pagament de lloguers. Va tot en un fons comú, diguéssim, i a partir d'allà treballem amb el que és assistentes socials. A través d'assistentes socials de cada ajuntament, doncs fem arribar aquestes ajudes. Pues, normalment són les persones que se'ls donen els diners, després ens presenten els tiquets i funcionem així. L'associació Llibre Solidari disposa de punts de venda a Barcelona, Sabadell i Esparreguera i a partir d'ara a Terrassa. L'organització està formada per persones voluntàries que han vist la necessitat d'ajuda social que requereix un grup cada vegada més nombrós de ciutadans.